Bueno, què, una setmaneta més? No, va, una setmana que ja us vaig dir que estava marcada per l'eclipsi aquesta de lluna plena amb bessons, que, bueno, que ja també us ho comentava la setmana passada. Escolta, això de bessons què vol dir? Doncs res, sobretot dobles, no? Bessons, doncs un i l'altre, no? Però hem de tenir clar que aquestes oportunitats dobles que ens poden venir, doncs, bueno, que les hem de saber triar una mica, saps? Perquè a vegades també allò ens precipitem i agafem la primera i no acabem d'avaluar una mica, doncs, els riscos, i les cosetes. Llavors, bueno, doncs escolta, que tenim aquesta lluna plena amb bessons i de cop el dia 14 ens vindrà aquesta lluna nova a Sagitari. Doncs és un molt bon moment per avaluar oportunitats perquè algunes en vindran, no? Sí, escolta, el que és important és que fem aquest una mica de reset del que hauríem de fer. Bueno, res, escolta, passem ja al minut còsmic, que és el que us interessa a tots. Mira, avui començarem amb Capricorn perquè els volem agrair als Capricorns la seva existència, que han tingut un molt bon any, i que estan aconseguint cosetes, jo ho estic notant des d'aquí, escolta, i que estem molt orgullosos de tots els Capricorn, Molt bé, sempre el sí com a resposta, Capricorns. Passo directament a Balança, perquè sí, escolta, Balança, si no saps activar això de la clave PIN d'Hisenda, doncs ja seria hora perquè hauríem de començar a fer tràmits, escolta. Verge, tot és una mica igual, et toca actualitzar-te una mica allò el sistema operatiu a nivell professional, Si no sabem fer servir l'Excel o el PowerPoint o el que sigui, potser ja seria hora que som al 2020, no? Cranc, mira, tu en canvi estàs amb una mica de nostàlgia, d'alguna cosa potser càrnica del passat, diria que acceptessis els finals, No, no està bé, que estiguem al 2020 i encara no ens hagi agradat el final de Lost, escolta. I bueno, Taure, per exemple, vinga, doncs posa't a prendre coses pel Wallapop i pel Vinted perquè començarem a guanyar dinerets de maneres que no preveiem, Vinga, re, una abraçada, un besito.